Avui és 25 de novembre, Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència envers les Dones. Avui tot el torn de tarda serà un programa especial al voltant d'aquesta temàtica. Nosaltres ens hem desplaçat fins aquí, fins a Torelló, el lloc on Encaix té el seu negoci, per parlar amb l'Alba i amb la Núria de com és que dues dones fan el que tradicionalment s'anomena un ofici o que associem normalment a un ofici de caire masculí. Clàudia, bona tarda. Avui tothom ha d'estar molt pendent d'aquest torn de tarda, oi? Molt bon dia, Guillem, molt bona tarda, més aviat. Doncs sí, avui, ja ens ho deia el nostre company en Guillem, és dia 25 de novembre i ja els avancem que dedicarem el programa d'avui íntegrament a parlar del Dia Internacional de l'Eliminació de les Violències contra les Dones. Avui, com sempre, serem a Osona, serem al Bages i també serem al Berguedà i parlarem en directe amb el Departament d'Atenció a les Víctimes dels Mossos d'Esquadra. Els hem preparat un petit resum del que ens espera avui al torn de tarda. El veiem i comencem. El grup de teatre de l'Associació Cultural i Recreativa de Fals presenta només una vegada una obra de teatre per fer-nos reflexionar entorn a la violència de gènere, una obra que aquests dies està girant per la comarca del Bages. Avui, al torn de tarda, veiem la seva estrena al Teatre Cursal de Manresa. Doncs bé, comencem aquest programa especial dedicat al 25N i ho fem parlant d'oficis. I és que durant molts anys, alguns oficis s'han reservat a un gènere concret. I això, persones com l'Alba Bascu, que coneixerem de seguida, ho desmenteixen per complet. Ella, amb 31 anys, es va dedicar íntegrament al món de la fusteria. Això què li va implicar? Doncs deixar enrere el seu ofici de mestra. I de fet, l'Alba és una ferma defensora de la presència de dones al món de la fusteria. Anem cap a Torelló, que com veien ens hi espera el nostre company, en Guillem Sánchez. Guillem, molt bona tarda. Explica'ns aquest canvi de vida radical de l'Alba. Què li va implicar exactament? Hola, Clàudia, bona tarda. Doncs ara li podrem demanar concretament amb l'Alba, però abans el que ens volem fixar és en les peces que estan preparant a aquesta hora al taller, quarts de 7 de la tarda. Alba, bona tarda. Bona tarda, hola. Què estem preparant ara en aquests moments? Doncs estem fent uns encaixos per el que serà una taula d'estudi. Que això... Són unes potetes. Quant temps fa que ja esteu treballant amb aquest encar? Res, vam començar ahir amb aquest. Estem acabant altres cosetes, però aquest vam començar ahir i esperem acabar-lo aviat. Tant tu, Alba, com tu, Núria. No sé si encara hi ha gent que li sorprèn en algun moment que pugui trobar un negoci, una fusteria, que portin dues dones com vosaltres. Sí, bueno, jo crec que molta gent se sorprèn quan els dius que ets fustera. És com, sí? Bueno, vull dir, no... No estan acostumats a veure dones treballant de fusteres i d'altres coses. Això en algun moment us ha portat alguna situació d'algú que... el desconeixeu, doncs tingués algun prejudici, us fes algun comentari, hi hagués alguna situació incòmoda, podríem dir-ho així? Crec que hem estat molt de sort, sempre ens ho demana la gent, crec que hem estat molt de sort, mai hem tingut cap problema amb ningú, només lo de la ferreteria. Sí, la ferreteria potser et posen en dubte quan tu dius, mira, necessito aquest cargol amb aquesta mètrica, a l'inici se sorprenen, no? En plan, ostres, quin domini, i després si hi ha alguna cosa més... A l'inici en dubte, però després ja veuen els dius que ets fustera, llavors ja ràpidament ja està. Quin domini i no quin domini? Quan a vegades hi ha coses que no controles perquè estàs començant, és igual si siguis un home o una dona, però vull dir, estàs començant, no saps ben bé què necessites i hi ha gent que de seguida està encantada d'ajudar-te i hem trobat d'altres que no estan tan disposats a ajudar-te i que crec que en certs moments per ser dona... no han acabat de... Col·laborar, podríem dir-ho. No han acabat de col·laborar, sí. Alba, en el teu cas, el fet d'acabar fent de fustera prové d'un canvi de model de vida, podem dir-ho així, d'estar a Barcelona fent de mestra, venir cap aquí a Torelló, a tornar al poble. Què et va empènyer a posar-te dintre el món de la fusteria? Bueno, simplement vaig fer un curs de cap de setmana, vaig veure que m'agradava molt, molt més del que m'agradava fer de mestra en aquest cas, i jo vaig trobar una plaça a l'Escola del Treball i vaig dir, a por ello.
i s'ha de dir que sí que hi va haver prejudicis, per exemple, de, o sigui, a la família, jo crec que començant per aquí, sempre n'hi han. És com, ostres, a part d'una feina fixa, una feina que bueno, ja veurem com va, d'autònoma, però és això, que el ser una noia fent una feina de, bueno, que sempre ha set més d'homes, hi ha prejudicis. Prejudicis. Defenses per això que la figura de la dona, que per treballar en un ofici com el de fuster, no té cap tipus, evidentment, d'inconvenient, oi? No. Bueno, jo crec que tots som capaços de fer de tot si és el que ens agrada. Vull dir, siguis home, siguis dona, és igual, cadascú pot triar el seu camí i s'ha d'anar allò que ens agrada. En aquest cas, nosaltres ens ha agradat la fusteria i vam dir, bueno, de cap, provem-ho. I la veritat és que estem molt contentes. Vas començar amb un cicle formatiu de grau mitjà, si no vaig errat. Hi havia gaires dones o noies a la classe? A la meva classe era l'única. A més, era més grandeta. Però a la meva classe n'hi havia un, bueno, era jo. L'altra classe, que era d'instal·lació, n'hi havia una altra. Sí que he de dir, que, com a positiu, que els cursos d'ara ja n'hi havien 6 i 8 en una altra classe. O sigui, que sembla que va més. Que les noies que els agrada la fusteria i la metal·lúrgia i tot tenen com menys por al que diran, suposo. Penses per això que les mateixes noies, dones, a vegades poden quedar frenades pel que pugui pensar la gent, per comentaris que hi pugui haver, per situacions que es puguin generar, si realment els agrada la feina o els estudis que han de fer? Jo penso que sí, que encara hi ha prejudicis que s'han d'anul·lar i, bueno, en certa manera, perpetuen el masclisme diari, saps? O sigui, s'ha de tallar i s'han d'acabar aquests prejudicis. Vull dir que tothom faci el que vulgui i que nosaltres podem ser molt bones amb allò que ens proposem. Núria, què et veiem fent a tu aquí? Què són aquestes peces que... Uns lectors, és una peça que aguantarà les pàgines dels llibres. Llavors tu l'agafaràs així i ajudarà molt més, és molt més pràctic. I ho estem fent com a detallet de Nadal. Presentem una mica el negoci també, Núria, Encaix. Sou només vosaltres dues, hi ha més gent que col·labora, i com estarà una mica aquesta arrencada després d'aquesta implantació? Som només nosaltres dues, sí que és cert que col·laborem amb Boira, que Boira ens permet estar en aquest supertaller i estem superagraïdes. Llavors, fem el que és el disseny del producte, primer contacte, bueno, el client contacta amb nosaltres i ens diu les mides que té en cert espai, el que vol, nosaltres hi passem un disseny, si hi ha alguna modificació la fem i després ja directament comencem a fer el pressupost. S'accepta el mòbil. Com animaríem dones, noies que estiguin interessades, per, i ara només l'ofici de fusteria, sinó d'altres, a poder-hi començar, a poder-hi fer front sense cap tipus de problema ni d'envergonya, Alba? No sé què dir-te, vull dir, s'han de llançar a la piscina. De prejudicis sempre n'hi han, esperem que es tallin aviat, però de moment encara n'hi han. Però és això, hosti, si veus que una cosa t'agrada, endavant. Endavant, i sempre hi ha gent que t'apoya i que et fa suport, com els de Boira i Gestuls, que són encantadors i van confiar en nosaltres des del primer minut. I és que no sé què més dir-te. Confiança, no?, sempre, Núria. Sí, llançar-se, és el que diu l'Alba, o sigui, ara és el moment, saps? No, ara amb tot el tema també del Covid, no?, han passat moltes coses i ningú s'ho esperava. Llavors, nosaltres també hem dit, va, ho provem, i si no, doncs ja es veurà. I ens està anant molt bé, estem supercontentes i animem a totes les noies i a tothom a que si té alguna cosa dins seu, doncs que ho faci per, bueno, i s'ha de llançar. I anava a dir que un cop hi ets, crec que aquests prejudicis queden enrere. O sigui que ja no ni te n'adones. O sigui, tu estàs a lo teu i t'és igual el que puguin pensar. Perfecte. O sigui que... Noies, endavant, no? Endavant amb tot. Doncs moltes gràcies, Alba, moltes gràcies, Núria, amb aquest missatge de positivisme i d'animar tothom a qui vulgui a complir els seus somnis i desitjos. Doncs, Clàudia, molt contenta d'haver pogut compartir aquesta estona, aquest 25 de novembre, des d'aquí, des de Torelló. Doncs ens ha agradat molt conèixer a l'Alba i a la Núria, les noies d'Encaix. Guillem, moltíssimes gràcies. Nosaltres seguim endavant amb aquest programa especial del 25N i ja els hi hem dit al principi del programa que avui volíem parlar amb el Departament d'Atenció a les Víctimes dels Mossos d'Esquadra. Per això mateix, a aquesta hora, qui saludem és a l'Alba Garcés, que és la responsable del grup regional d'atenció a la víctima dels Mossos d'Esquadra. Alba, molt bona tarda.
Benvinguda, bona tarda. En termes de violències masclistes, què diuen, Alba, les xifres a Catalunya? Bé, les xifres, degut també a la situació de la Covid del 2020, han augmentat aquest 2021, del que portem de dades fins a l'octubre. Però si tirem una mica enrere, també comparant-ho amb el 2019, també veiem que han anat creixent també aquest 2021. Per tant, la xifra és a l'alça. Es pot saber ja quin impacte ha tingut la pandèmia? A veure, l'impacte, òbviament, a les persones que han patit les situacions de violència s'han trobat que els ha estat una mica més difícil el fet de demanar ajut. Els casos greus ens han continuat arribant, però sí que hem hagut d'articular com a policia mitjans telemàtics, per exemple, tipus WhatsApps, correus electrònics, per afavorir que, doncs, si la població no podia sortir, doncs, que poguessin d'alguna manera o altra donar alerta, no?, a la situació que estàvem vivint. Alba, fa dies que es parla molt d'un gest internacional de socors que pot fer qualsevol dona en situació de perill. Quin és exactament i què ens pot permetre saber llegir aquest gest? Bueno, el gest aquest, en principi, és per tothom, no només per dones. Sobretot s'ha fet famós per tema nens. Però vaja, el gest en si, doncs, bueno, és fer el símbol, no?, una mica, de la mà així, però bueno, jo penso que avui en dia potser és més fàcil que el veïnat, familiars, algú pugui... És important conscienciar la ciutadania, no?, de que si veus alguna cosa estranya ens puguin donar alerta a nosaltres, o al 112 trucant perquè una patrulla hi pugui anar, no? Vull dir, no és tan... A vegades la víctima pot expressar-ho o no, o sentim un crit, i moltes vegades ens trobem que, inclús en un mateix veïnat, en un mateix edifici, la gent després et diuen sí, és que sempre ho hem estat sentint i no havíem dit, no ens hi volíem ficar, eren coses de dintre casa. Jo volia insistir una mica en això també, no?, que és un mitjà de detecció molt important i que la ciutadania s'hauria de conscienciar més d'avisar-nos a nosaltres i que nosaltres ja anirem a aquell domicili a veure què és el que està passant. Això és el més habitual, que ens passa, que queden silenciades les coses. Jo et volia preguntar, de fet, Alba, si es va perdent la por, tot i que ara dubto de la resposta que ens donaràs, es va perdent la por a trucar als Mossos? A veure, jo crec que sí. S'estan fent moltes campanyes de sensibilització, no només per part de la policia, sinó també per serveis assistencials, municipals, tot el que és la xarxa que treballa per erradicar aquesta lacra de la violència masclista. També és cert que hi ha certs tipus delictius que potser abans costava més de denunciar-los. Estem parlant de temes sexuals, per exemple, que potser la víctima, doncs, podia tenir un sentiment de vergonya. I sembla que això ho estem començant a trencar una mica, de que tu no has sigut en absolut responsable del que t'ha passat i que has de demanar ajut precisament perquè t'ajudin a tu i perquè no torni a passar allò que ha passat amb una altra persona, que passi després un altre dia per aquella mateixa zona, no?, per exemple. I en aquest sentit sí que està millorant una mica el tema, però no costa tant venir a denunciar aquests temes. També és important saber quin recurs o quin camí té una persona que, per exemple, és conscient de que algú està sent víctima de violències masclistes. Aquest algú, aquesta tercera persona, pot venir a Mossos? Sí, perfectament. Ens hi trobem sovint que ens ve un familiar que inclús no conviu amb la persona que és víctima o ens truquen al 112 d'emergència, si és una cosa més greu en aquell moment, per suposat, sí. Fa mesos també va entrar un servei per WhatsApp, és a dir, podem fer una denúncia per WhatsApp directament amb Mossos? Amb qui parlem exactament? Aquesta bústia no és un servei d'emergències, està connectada al grup central d'atenció a la víctima i donen resposta. La resposta és, sobretot, indagar una mica a veure on es troba aquella persona per poder-li fer arribar o una patrulla o que el grup d'atenció a la víctima, que està ubicat a aquella zona de residència on viu aquella persona, pugui contactar-hi i fer un assessorament individualitzat i a partir d'aquí ja decidir si és que s'ha de posar una denúncia o s'ha de fer algun altre tipus de tràmit. Albert, demano una resposta breu perquè se'ns acaba el temps de l'entrevista. La violència digital es postula com una de les grans violències masclistes del segle XXI? Podem dir-ho així? Sí.
és una de les formes que ens estem relacionant més ara, avui en dia, amb la qual cosa doncs, també implica que es pot maltractar una persona per les xarxes digitals, en l'ampli ventall que existeix. Hem parlat amb l'Alba Garcés, del Departament d'Atenció a les Víctimes dels Mossos d'Esquadra. Alba, gràcies per atendre'ns, que vagi bé. Gràcies a vosaltres. Doncs va, nosaltres el que fem ara és seguir endavant perquè avui, el recordem, estem fent aquest programa especial del 25N i ara el que volem fer és parlar de teatre. I és que el teatre és una molt bona eina per llançar missatges i convidar el públic a reflexionar. I això precisament és el que vol fer el grup de teatre de Fals. Coincidint amb el 25N, han estrenat una obra de teatre que es diu Només una vegada, i la nostra companya, la Laia Cerarols, hi va anar ahir al Teatre Cursal, coincidint amb la seva estrena. En el marc del 25 de novembre, l'Associació Cultural i Recreativa de Fals, el seu grup de teatre, presenta Només una vegada i venim a veure'ls al Cursal. Francesc, què ens trobarem en aquesta obra? Bé, ens trobarem, evidentment, amb una obra que tracta sobre la violència de gènere i el tracta d'una manera molt realista i d'aquella manera que queda tan amagada, no? Qui veurem a damunt de l'escenari? Què ens espera? Bé, doncs veurem la parella, la terapeuta o psicòloga, diríem, no? I veurem com a través de les entrevistes que ella fa tant amb l'un com amb l'altre, que el que caldria que tingués doncs, el tractament terapèutic és ell, no? Perquè doncs, li obliga la llei, però que també han decidit que ella també doncs, intervingui, no? I aleshores, a través d'això, anirem descobrint què hi ha hagut allà darrere. No? Com és dirigir una obra que porta un missatge tan important i tan potent al darrere? Bé, has d'estudiar-ho molt bé, has d'estudiar-ho molt bé i veure exactament com l'has de plantejar perquè la gent l'entengui. A més, és una obra que cada vegada que la veus, vull dir, hi notes coses diferents, no? A nosaltres, com a entitat, sempre ens ha agradat fer obres, normalment en portem més d'una, i una d'elles sempre ens agrada que sigui d'una incidència social potent, no? Podríem dir sobre la violència de gènere, sobre l'Alzheimer o sobre el voluntariat, etcètera, etcètera, no? Que obres d'aquelles que puguin dir coses i que després al final puguis discutir per veure encara més el contingut del que has fet. I pugem a l'escenari perquè volem parlar també amb els actors. Maria, tu interpretes una de les protagonistes. Explica'ns qui és el teu personatge. Doncs el meu personatge és l'Eva. L'Eva és la víctima, en aquest cas, i representa que després d'una agressió que ha tingut amb la seva parella, el Pau, ella no vol denunciar, però el pare de l'Eva ho denuncia i això fa que hagi de passar per processos en el terapeuta. I es veurà com la meva evolució, com l'evolució del personatge de no vull dir res, no tot excuses, fins que al final pues, és un moment en el que no pots més i després de tota la pressió que tens pues, acabes explotant i es veu tota l'explosió aquesta. Maria, com és interpretar un personatge com aquest? És difícil i a la vegada interessant perquè crec que és, bueno, és algú que està passant actualment. Llavors, a mesura que t'hi vas ficant, dius, hòstia, que difícil, que com pot ser que aquest pensament, aquestes coses, i t'ho pares a pensar i és la realitat ara mateix. I tenim qui interpreta la terapeuta. Explica'ns algun tret del teu personatge. Bueno, la psicòloga ha de fer teràpia amb l'home, que ha estat denunciat i té una teràpia obligatòria que no li ve gens de gust, i mica en mica té la capacitat d'anar tibant fil i anar descobrint tot el que amaga una única vegada en què ell l'ha agredit. L'única vegada és el final d'un procés, vull dir, comença amb un maltractament psicològic, o sigui, és dur perquè va descobrint tot el que amaga sota el fet d'haver arribat a la mà. I l'únic home que tenim en escena, que volem saber també com és posar-se a la pell del teu personatge. Doncs és complicat, perquè és un tema complex a tractar. Vulguis que no posar-te a la pell d'un maltractador, ho has de fer amb una certa delicadesa i un cert anar amb compte. I realment passa una miqueta com en el cas de l'Eva. Ell al principi vol ensenyar una faceta de bona persona, que té ell d'un standing, ell és culte, té un nivell de riquesa important. Ell no és un maltractador. Llavors, a poc, té el mateix procés que ella, que se li cau la màscara i al final
ensenya tot el que hi ha dintre i vomita tot el que té dintre. Per tant, hi ha un treball previ per entendre el personatge, en aquest cas. Sí, hi ha un treball molt fort. Jo també he estat acostumat a sempre a tots els papers que faig són còmics. M'he trobat ara amb aquest personatge cada còmic res. Per què hem de venir a veure aquesta obra aquests dies? Per donar-nos en compte de que el que deia abans, que és un monstre molt gran el que hi ha i normalitzem massa. És un tema que et donem per normalitzat, de la violència, i penso que és interessant per això, precisament. On més us podrem veure, Francesc, aquests dies? Bé, doncs el dissabte a Sant Joan, a l'Ateneu La Verbena, a Sant Joan a les 8 del vespre, i el diumenge a Sant Padó, al convent, a 6:45 de la tarda. El Servei d'Informació i Atenció a la Dona del Berguedà ha duplicat el nombre d'atencions en només 10 anys. Així mateix ho va anunciar el Consell Comarcal del Berguedà aquesta setmana en roda de premsa. Avui volem saber a què es deuen aquestes xifres, per això connectem en directe. Anem fins a Berga, qui ens hi espera el nostre company, l'Eric Calderé. Eric, molt bona tarda. Estem parlant d'unes xifres realment colpidores. Com es poden explicar? Bona tarda, Clàudia. Xifres colpidores, que de seguida parlarem amb la consellera, l'Anna Maria Serra, del Consell Comarcal del Berguedà, però atenció, perquè en tenim més, i és que en aquest 2021, en el que portem d'any, 6 dones víctimes de violència masclista i juntament amb els seus fills i filles han estat allotjades de forma urgent pels diferents recursos d'aquesta administració. Per tant, són moltes. Podem dir que són forces, 6 famílies, 6 dones, acompanyades dels seus fills, que el Consell ha hagut d'ajudar. Anna Maria, bona tarda. Hola, bona tarda. Dèiem, són moltes i en aquesta arrencada, no? En aquests 10 anys heu duplicat les visites al SIAT, en aquest Servei d'Atenció a les Dones del Berguedà. Sí, efectivament. I a més, en aquest de 2021, en el que portem d'any ja s'han atès a 100 persones, 65 de les quals han sigut per temes de violència masclista, i bé, veiem que hi ha un increment d'uns 30 casos anualment en aquest servei. El SIAT és el Servei Integral d'Atenció a les Dones, al qual poden anar-hi o demanar assessorament a nivell psicològic com jurídic, ja que disposem de 2 psicòlogues i d'una jurista. Igualment, hi ha atenció psicològica per als fills i filles d'aquestes dones que pateixen violència masclista per poder-ne fer el seguiment fins que no són derivades al recurs adient que hi ha a la comarca o fora de la comarca. Parlaves d'aquesta part més psicològica, no? A vegades traslladem aquesta violència masclista segurament a la part més física, però la psicològica imagino que també hi és i potser supera fins i tot en aquestes agressions, o no? Pot arribar a superar les agressions a nivell físic i a les psicològiques, que són molt importants perquè a vegades un no pren consciència que està patint un maltractament a nivell psicològic, però també recordem que hi ha altres tipus, com poden ser l'econòmic, o sigui, la disponibilitat de recursos familiars que et privin del seu accés també és una forma d'exercir la violència masclista, o ja sigui amb la percepció de, bueno, també hi ha el que diem a nivell vicari, no? Exercir la violència contra les dones utilitzant els fills i filles com per poder fer mal al d'allò, i també a la violència exercida sobre l'entorn de la víctima. I Anna Maria, no sé quin és el perfil de persones que més us visita. L'edat mitjana d'aquestes dones que visiten el SIAT, quin és? L'edat mitjana és d'uns 40 anys, però això no vol dir que siguin les que tenen més, que tinguin més del recurs, sinó que el que es presta més a assistir-hi o a demanar ajuda són de 30 a 45 anys, seguida de 45 a 55. Hi ha les franges dels més joves i dels més grans, que aquí és on ens costa arribar primer a les més grans, perquè potser a nivell culturalment no està percebut o no tenen aquesta valentia de voler denunciar, i els més joves perquè en la situació actual potser no tenen aquesta percepció de que s'està exercint la violència masclista o que no saben com arribar per poder formalitzar o poder demanar assessorament o ajuda.
I aquest darrer minut que ens queda ja del torn de tarda, consellera, dic que fa unes horetes heu presentat al Consell Comarcal un nou aplicatiu mòbil precisament per això, no? Per ajudar els joves a poder demanar aquesta ajuda que de vegades no saben com fer-la, com realitzar-la. Sí, hem presentat el que és la Gender App, és una aplicació que es presentarà amb el món educatiu, amb els centres de secundària. Està adreçada a joves de 14 a 25 anys, en la qual podran trobar continguts a nivell de violències de gènere, a nivell del col·lectiu LGTBI, també a nivell professional, a nivell d'educació, perquè serà un recurs pels propis professionals educatius per tractar tots aquests temes, i al mateix temps serà on es penjaran els diferents actes que hi puguin haver a la comarca, en aquest cas relacionats en aquest àmbit. Igualment té un test on cadascú de nosaltres o cadascun d'ells podrà fer-lo per saber quina és la percepció o quin nivell de tolerància té envers les violències masclistes. Nosaltres agraïm molt a la consellera del Consell Comarcal que avui ens hagi atès en el torn de tarda. Gràcies, consellera. A vosaltres. Nosaltres ens acomiadem, com dèiem, amb aquestes dades. En 10 anys s'ha duplicat aquest servei que us hem explicat des del Berguedà i que es va posar en marxa l'any 2006 per tal d'erradicar aquestes violències masclistes. Eric Calderé des de Berga en directe, gràcies per la connexió. Amb ell ens acomiadem nosaltres també, ja ho han vist avui tots, amb el llaç lila, és 25ena. Demà tornarem divendres a partir de 7:15. Que vagi bé.